soc Marta Ferrero, jo treballo aquí al Clínic des de fa ja 11 anys, que em dedico a la cardiologia i em fa uns quants menys sis que em dedico a la insuficiència cardíaca. Soc membre de l'equip de trasplantament també, del, de trasplantament de d'aquí del Clínic. Així que espero poder-vos donar un bon repàs des de les coses més, més òbvies i més bàsiques fins a les coses més avançades no? que, que veieu que també fem. Llavors, per començar, què és la insuficiència cardíaca? Doncs és una síndrome en la qual el cor és incapaç de portar la sang necessària per tots els teixits del cos. No? Sabeu que el cor és una bomba que ens ajuda a portar la sang, la sang eh, el que porta és dissolta dintre, porta nutrients, porta oxigen, porta tot allò que necessiten les cèl·lules no? del nostre cos per viure. Llavors necessitem que hi hagi una bomba, que en aquest cas és el cor que fa arribar tot això que les cèl·lules necessiten doncs fins fins allà on són no? a través de les artèries que són com una mena d'autopistes que ens ajuden doncs, a arribar a tots aquests llocs. Doncs en la insuficiència cardíaca el que passa és que aquesta bomba no funcionava i per tant costa molt que l'oxigen la glucosa a, arribin a, a totes les cèl·lules això pot ser per dos motius. Per un, eh, que és el que tradicionalment coneixíem més, és perquè el cor està tan dèbil que no té prou, prou força per fer arribar la sang. Eh? Aquesta no, no té força per expulsar la sang. Un altre motiu que fins ara ens semblava menys important, però que hem vist que cada cop ho és més, és que en alguns casos el cor és més rígid del que toca i el que no pot és omplir-se i per tant després no expulsar bé tampoc, però que realment el problema principal que té és que no, no es pot omplir bé. Eh? Eh, seria com un, com un globus que vulgueu omplir d'aigua per després treure l'aigua aquesta. Si el globus és molt rígid i no aconseguim omplir-lo, doncs tampoc no podrem treure-la endavant. No? Per altra banda, pot ser que no sigui rígid, que s'ompli bé, però que després no l'expulsi. Serien aquestes dues les, les dues causes fonamentals. Llavors, per València, i per això començàvem una mica renyant a Fòrum Clínic per no haver-nos convidat abans, um, fixeu-vos, cada vegada n'hi ha més de pacients amb insuficiència cardíaca, 23 milions de pacients al món. Uh, amb l'edat, cada vegada n'hi ha més, i fixeu-vos que a partir dels 75 anys, gairebé el 20% de la població té algun grau d'insuficiència cardíaca. I de tots els ingressos en els hospitals, el més freqüent, el diagnòstic més freqüent per ingressar a l'hospital és la insuficiència cardíaca. O si sigui que jo sense voler rivalitzar amb... amb altres ponents, us diria que probablement és la xerrada que afecta més persones aquesta, de les que, que hagueu sentit. Llavors, Um, bueno, aquí us repeteixo, fixeu-vos, això és una gràfica en la qual es veuen totes les, les, les diferents causes d'ingressos en l'hospital relacionats amb problemes del cor. La línia de dalt, que és la blava, és la que és d'insuficiència cardíaca. Fixeu-vos, com totes les altres causes d'ingrés, estan molt per baix, no? menys de la meitat. L'infart, per exemple, que és, que és potser el que més coneixem del cor, no? fixeu-vos, està aquí baix, en vermell. Eh? I la l'insuficiència cardíaca, a més a més d'aquesta aquí a dalt, us fixeu com la, la corba puja cada vegada més amunt, més amunt. Eh? I en aquesta gràfica, doncs mireu, des de l'any 70 fins a l'any 80 ja es veia que hi havia una tendència a créixer, cada cop més ingressos per a insuficiència cardíaca. Però en aquesta altra, del 80 al 90, fixeu-vos com puja la corba. O sigui, realment, cada vegada, això és exponencial, no? cada vegada tenim més ingressos. I l'altra cosa, és molt freqüent, però potser no és gaire greu i per això no en parlem gaire. Doncs, sense voler espantar ningú, òbviament, però fixeu-vos, aquí hi ha unes gràfiques, en dones i en homes, dels de problemes de salut que maten a més gent, les que tenen més mortalitat. I aquí, a la, la línia de dalt, és el càncer de mama en les dones, per exemple. Això és l'infart. Això és el càncer de còlon, això és el càncer d'ovari i la insuficiència cardíaca està aquí baix. Fixeu-vos que té un pronòstic pitjor que gairebé qualsevol càncer. Eh? L'únic càncer que mata més, diguem, és el càncer de pulmó, però és una malaltia que és greu i que és molt freqüent. Per tant, n'hem de parlar. Una mica en resum, per recordar-nos. Una de cada cinc persones de més de 40 anys tindrà insuficiència cardíaca a la seva vida, molt freqüent. Cada any es diagnostiquen 3 milions i mig de casos d'insuficiència cardíaca a Europa. Això vol dir uns 400 casos cada hora o 7 casos en cada minut. O sigui que només en aquesta diapositiva ja hi estaven 7 persones noves en aquest grup de, de pacients. I després, doncs, fixeu-vos que causa dos o tres cops més morts que el càncer de colon o, per exemple, el càncer de mama. Eh? El càncer de mama hi ha molta repercussió social, no? hi ha moltes xerrades, hi ha moltes maneres de buscar diners, està molt bé, però amb la insuficiència cardíaca anem una miqueta per darrere i és una cosa que hauríem de, de corregir. Llavors, quines són les causes? Per què resulta que cada vegada n'hi ha més? Doncs, mira, la, la causa més freqüent són els infarts són persones que han tingut un infart de, de miocardi, que vol dir que en algun moment alguna artèria del seu cor s'ha tapat i hi ha un trosset de cor que ha mort. El fet que vagin morint cèl·lules del cor fa que el cor vagi perdent força i aquesta seria la causa més freqüent. Però n'hi ha d'altres. Eh? La segona més freqüent és desconeguda. Hi ha moltes persones que arriben a l'hospital amb un cor que està dilatat, que, està, que falla, i mai arribem a saber exactament per què. Aquí probablement hi hagi causes genètiques, hi hagi infeccions en la infància, no se sap ben bé per què. Altres problemes són problemes a les vàlvules del cor. La gent que té vàlvules que estan fetes malbé, com fan que el múscul treballi malament, a la llarga poden fer que es vagi deteriorant la hipertensió. La hipertensió és una malaltia molt freqüent, moltíssima gent té hipertensió. Però és molt important tractar-la bé i estar molt ben controlat perquè passa el mateix. La hipertensió causa una sobrecàrrega sobre el cos. No? L'estem fent treballar amb una pressió molt alta i ha de fer molta força. I per tant, això fa que al final es desgasti i acabi fallant-nos. I després hi ha un munt de diferents causes eh, molt variades, que són menys freqüents però que també són importants. Per exemple, el consum de tòxics. En el nostre mitjà l'alcohol és probablement el més important. L'alcohol és un tòxic pel cor i en el, a la llarga pot fer que es dilati. La quimioteràpia, pacients que han rebut quimioteràpia per càncer, això també poden tenir un cor que es faci malbé malformacions congènites de naixement, que al llarg dels anys fan que vagi treballant malament i es faci més gran, infiltració, això vol dir que hi hagi proteïnes o substàncies a la sang que es vagin dipositant a dintre del múscul i al final facin que treballi malament. El VIH, eh, la sida o el VIH, també aquest virus pot afectar el cor, hi ha, hi ha moltes causes, eh? al final n'hi ha moltes, però gairebé totes les tractem de la mateixa manera, que ara veurem. En quant a tipus, això ja us ho introduïa una miqueta, hi ha dos grans tipus que són la que us deia per falta d'ompliment, no? d'aquell globus que és tan rígid que no deixin entrar aigua, en aquest cas sang, que és la que diem aquesta diastòlica, que és la diastòlica és la fase del, del cicle cardíac en el qual el, el cor s'ha de relaxar i ha de deixar omplir-se. En aquest cas, normalment, Eh, és, és per causa, sobretot, de la hipertensió, de gent que ha estat hipertensa durant molt de temps, i habitualment afecta més a les dones que als homes, en aquest cas també tenim algunes inconvenients, i hi ha gent amb més edat, perquè amb, amb l'edat doncs, el cor també es va fent més rígid. L'altra meitat dels casos, fixeu-vos que és mig i mig, és el que dèiem perquè és un cor que està dilatat, que és dèbil i que no aconsegueix treure la sang bé. En aquest cas, normalment afecta més a homes i en edat més jove i això és així perquè la majoria són per infarts. I sabeu que els infarts no és que siguin més freqüents en els homes, sinó que els passen en edats més joves. Les dones també tenim molts infarts, però ens passen més per sobre dels 65 anys més. Llavors, a vegades no dona temps de fer insuficiència cardíaca. Um, llavors també ja es podem dividir en dos tipus segons si es presenta de forma aguda, la insuficiència cardíaca, que vol dir que un dia em trobo bé i a l'endemà m'ofego, m'ofego de cop, o pot ser una forma crònica, que de fet és la més habitual i són pacients que tenen un cor que, que no funciona bé i que al llarg del temps doncs, cada cop va pitjor. Llavors els símptomes, doncs, evidentment, cada dia poden anar una miqueta més o sempre iguals, però durant un temps llarg. Llavors quins símptomes tindré? Doncs per per entendre'ns una mica dels símptomes que, que podem trobar perquè per els sapigueu identificar començarem una mica fent una revisió de com funciona el cor i com fun no? això que us deia de, de la bomba i les artèries no? que són les autopistes que porten la sang a tot arreu doncs fixeu-vos aquí hem posat el cor al mig i llavors tenim el pulmó i tenim la resta del cos. Què fa el cor? Pues hi ha una part esquerra i una part dreta. La part esquerra és la que porta la sang plena d'oxigen, eh? que ja ha passat pel pulmó, plena d'oxigen i és la que necessiten les cèl·lules, no? és les que, la que necessita el nostre cos per viure. Llavors el cor, la part esquerra el que fa és que xucla aquesta sang que ve del pulmó, on s'ha oxigenat, la xucla i l'empenya amb força cap a la resta del cos. Eh? que pot anar al peu, pot anar al fetge, pot anar al ronyó, pot anar al cap, pot anar a tot arreu. La sang passa, no? passa a través dels òrgans, que els òrgans van agafant el que necessiten, no? l'oxigen, la glucosa, el que necessiten, i li van llançant una mica com si fos un basurero, li llencen les coses que no necessiten, i llavors aquesta sang ja passa a les venes. Les venes és aquesta part blava. Què fa el cos? Pues doncs el cos el que fa és llavors xuclar de les venes de tot el cos, la sang, que poden ser venes que estiguin a les cames, als braços, al cap, eh? les xucla i pum, l'envia un altre cop cap al pulmó perquè aquesta sang que estava ja, que no tenia oxigen, que no tenia res interessant, doncs torna a oxigenar, sí? Llavors, si us sembla que a veure, segur que, que vosaltres mateixos podeu pensar quins símptomes són els més freqüents. Si aquest cor està tan dèbil que no pot xupar tota aquesta sang que venia del pulmó, què li passarà al pulmó? S'omplirà de sang, no? I us sembla que respirarem bé amb el pulmó a tope? No gaire. Què passarà si, a més a més, està tan dèbil que no ho pot tirar la sang cap a, cap a tot arreu, cap a les cames, cap a les mans, cap al cap? Estarem desperts i superintel·ligents i supervius? Potser no, estarem una mica, no? Estarem calentets o estarem més aviat freds perquè no ens arriba res en lloc. Per altra banda, si el cor, l aquesta l'altra part, la blava, si el cor està tan dèbil que no pot xuclar tota aquesta sang que ha de recircular dels òrgans, per exemple, de les cames, si no pot xuclar tota aquesta sang, què passarà amb les cames? Se'ns inflaran, No? Um, i després l'altra banda doncs, si no la pot enviar bé cap al pulmó doncs, no aconseguirem que s'oxigeni bé eh? o sigui una mica pensant per on ha d'anar la sang ja tenim una mica els símptomes llavors dibuixets perquè és més fàcil de recordar el símptoma més freqüent és l'ofec sobretot en l'exercici. Eh? Hi ha persones que quan són estadis més avançats s'ofegen estant quiets, eh? també, o fins i tot parlant. Però habitualment l'ofec comença en l'exercici, eh? en pujar escales, L'altre símptoma molt freqüent doncs que estan estirat totalment al llit ens ofeguem més i llavors necessitem incorporar el capçal per respirar millor. Eh? Això és així perquè clar per gravetat quan un s'estira la sang puja per tot el pulmó en canvi si un s'aixeca la sang va cap a les bases i deixa una part de dalt com més lliure per poder respirar. Eh? Per això moltes persones necessiten dormir incorporats o asseguts. La tos. El mateix també passa moltes vegades a la nit, quan un s'estira i el pulmó s'omple d'aigua, dona molta tos, com, com és una, com una reacció per, so, per sobreviure no? i per intentar doncs, oxigenar millor. Llavors, què dèiem de les cames que s'inflen? Això nosaltres diem edemes. Fixeu-vos aquí un que està posant no? el, el dit a la, a la cama i com es veu que és inflat, i a vegades quan traiem el dit queda com un foradet allà i això és tot el líquid no? que, que hi havia i a l'apretar doncs l'hem allogat una mica d'espai de lloc. Una altra cosa que veiem de vegades l'equivalent diguéssim a la infló a les cames però amb les venes del cap seria que s'inflin aquestes venes que tenim al coll que es diuen jugulars. Llavors, això es veu més també quan estem estirats i si us fixeu en aquesta foto, no? aquest senyor, veieu aquí que hi ha una vena que està com més gruixuda. Eh? Això es diu ingurgitació jugular i és molt típic també dels pacients que tenen més líquid del que, del que el seu cor pot, pot moure. Un òrgan que tenim aquí, quin seria? El fetge. No? El fetge també es pot quedar, clar, al fetge també li arriba sang i també n'hem de treure de sang del fetge. Si el cor no funciona bé, al final el fetge s'inflama i pot arribar a fer mal o causar males digestions o problemes com aquest, més greus. Això són les panxes aquestes tan inflades que a vegades tenen els pacients que tenen problemes de fetge, com si i o així, a vegades els passa això també, no? que s'infla la, la panxa i està plena d'aigua. En els pacients amb insuficiència cardíaca també passa el mateix, perquè és una aigua que està allà acumulada i que el nostre cor no aconsegueix treure, no aconsegueix bellugar. I una cosa que ajuda de vegades quan aquests símptomes són difícils de, de, de veure és un, que es va guanyant molt pes d'una manera molt ràpida. Eh? Però no és el pes de menjar, és un pes d'acumul de, de, d'aigua, que sabeu que l'aigua pesa molt. Per tant, quan se'ns inflen les cames i tenim aigua allà, doncs podem trobar que d'un dia per un altre una persona guanya un quilo de pes o, o dos fins i tot. Eh? Això és, és per acumul d'aigua. Molt hauries de menjar no? per guanyar un quilo en un dia. Llavors us he posat aquests altres òrgans perquè conteu que a més a més del que nosaltres veiem més com a pacient, que és que se m'inflen les cames o tinc falta d'aire, tota aquesta sang ha d'anar a diferents òrgans i si aquests òrgans no la reben també poden fallar. Per tant, doncs, si, si el cor no funciona bé, podem fer-nos mal bé el fetge, poden afectar-se també els ronyons i fer una insuficiència renal, o podem estar, com dèiem abans, no tan àgils mentalment, amb dificultats pel pensament, per per a dormir, no? Llavors, com farem el diagnòstic? Doncs bàsicament amb els símptomes, els símptomes realment no hi ha res de de les mil tecnologies que tenim que hagi superat encara, pos doncs una una conversa amb el pacient i sentir el que li passa després l'exploració física, que ara ja gairebé la sabríeu fer vosaltres i tot, no? De si té les cames inflades, de si se sent aigua o no se sent aigua en el pulmó. Després, normalment fem un electrocardiograma perquè els pacients que tenen problemes d'insuficiència cardíaca gairebé tots tenen alguna alteració. No és tan típic com en l'infart, però gairebé tots una o altra tenen la radiografia del pulmó. Us he posat aquí un exemple perquè segur que també vosaltres sabreu veure la diferència entre aquestes dues radiografies. Fixeu-vos, això és el cor, aquí al mig, i això són els pulmons, això que es veu més fosc perquè està ple d'aire. Això seria una radiografia normal. Fixeu-vos aquesta d'aquí costat. Veieu que hi ha el cor, que és una miqueta més gran, potser que aquí, o sigui, està una miqueta dilatat, però a més a més veieu aquí tot, tot això com més blanc que hi ha per aquí al mig? Tot això és aigua, és una radiografia en la qual es veu que hi ha, que hi ha aigua en el, en el pulmó. L'analítica també ens pot ajudar molt perquè hi ha, alguns, hi ha altres coses que poden donar símptomes semblants a, a la insuficiència cardíaca. No? Per exemple, si un té una anèmia molt greu, pot ser que tingui ofec i no sigui perquè el cor falli, sinó perquè té una anèmia. O sigui que hem de fer també amb l'analítica una mica d'estudi d'altres causes que no se'ns estiguin escapant. I després, L'exploració que els cardiòlegs ens agrada més és l'ecografia del cor. Segur que tots us han fet alguna ecografia alguna vegada. Aquesta és com la de les embarassades, eh? una ecografia normal, però que fem per veure el cor. És una màquina semblant a aquesta, amb el pacient que es posa aquí estirat de costat. I us he portat unes imatges. Això és una eco normal. Això és d'un pacient normal que he agafat d'un senyor que es trobava perfecte. Aquí es veu el cor, la part de dalt són els dos ventricles, la part aquesta més grossa, es queda estar aquí picant tota l'estona, la part més grossa d'aquí de la banda de cap allà, de la pantalla, és el ventricle esquerre, el que dèiem que xupa dels pulmons i es pulsa cap a la resta del cos. Vale? Veieu que les parets s'acosten, oi? La part de més de baix són les aurícules, que és la càmera doncs, que rep primer la, la, la sang. Llavors, us posarem una altra. És que era molt xulo poder-ho fer alhora perquè veiéssiu la diferència. No sé si no en noteu la diferència, veieu que aquest és un cor que és molt més rodó, és com una pilota, és més gran, és més gran, i les parets és que no s'acosten gaire, es queden bastant quietes, no? Us en recordeu que dèiem aquests dos tipus d'insuficiència cardíaca que hi ha, un per falta d'ompliment i un per falta de força? Aquest que us sembla que seria més aviat per falta de força, no? I ara us ensenyo una altra. Mira, a veure aquesta. Aquest què? Es veu diferent també, no? També malalt, també malalt, però no es veu tan malament, no? Com el d'abans es mou una miqueta més bé, però això, aquest trosset del mig, aquest trosset del mig és el diem, septum inter interventricular. Hi ha els dos ventricles i al mig hi ha una paret que els separa. Us sembla igual que el que hem vist abans? És molt gruixut aquest, no? I què us sembla? Que si és més gruixut serà més rígid, no? I costarà més d'omplir aquest cor. Bé, doncs ja sabeu aquesta ecografia. Eh? És una mica perquè veiéssiu el que és una eco normal, el que és una eco d'un un pacient que té un cor gran, dilatat, amb poca força, que té insuficiència cardíaca, i el que és una eco d'un pacient que sembla que la força sigui normal, però en canvi és tan gruixut que la sang li costa moltíssim entrar i per això doncs, també acaba quedant-se en el pulmó i també s'acaba ofegant. Per tant, ja heu vist que més o menys amb la ecografia ens orientem bastant. Us he posat fàcil, eh? No us penseu que ara amb això ja està, eh? Llavors, coses de tractament. El més important i és molt interessant que esteu aquí perquè és un missatge que hauríem de transmetre a tots els pacients, és l'estil de vida. No només per tractar la insuficiència cardíaca, sinó perquè és més important que és prevenir-la, no? evitar que ens passi. Després hi ha uns quants medicaments i després hi ha uns quants altres que després us explicaré perquè són els que ens dediquem molt per aquí. Llavors, estil de vida, reduir els líquids. Sempre es diu que beure aigua és boníssim i que és molt bo i que s'ha de beure no sé quants litros al dia. Bueno, per aquí hi ha qui no pot i segur que li diuen que begui més, no? I ara de cara a l'estiu encara més. Però penseu que si, si hi ha un pacient que el que el seu cor està tan dèbil que el que no pot fer és bellugar litros de sang, si veu, si veu molt, no? el seu cos s'omple més de sang. I què passa amb una bomba que no tira si a més a més encara li poses més líquid? Doncs pues que aquest líquid acaba anant a llocs que no hauria d'anar. Eh? En el nostre cas, el lloc que més ens preocupa és el pulmó, perquè ens dona molt d'ofec. Per tant, nosaltres recomanem als nostres pacients que beguin més o menys un litre i mig al dia però és un litro i mig, dos litros, si fa molta calor, en el qual... Un litro i medio, veus? Ja, ja l'han ensenyat bé, vostè. Litro i, litro i mig, dos litros, però aquí hem de comptar, com, perquè amb això no hi pensa molta gent, si ens prenem un suc, és líquid, si ens prenem un gazpacho, és líquid. Eh? O sigui, aquí van el cafè amb llet, les amanides són gairebé líquid, o sigui que al final són quatre o cinc gots de qualsevol, les sopes, tot, tot, tot això són líquids. Eh? O sigui que, al final, és poquet, eh? si ens posem a comptar. L'altre, el perill de la sal. Què passa amb la sal? La sal és, no va massa bé per gairebé res, no? O si sigui, un és hipertens, de seguida li treuen la sal. La sal no va massa bé per gairebé res. Per què la insuficiència cardíaca va malament? Doncs, sabeu que hi ha una cosa que es diu pressió, pressió osmòtica, que fa que quan hi ha molta sal, aquesta sal cridi, que s'hi afegeixi aigua. Eh? La sal reté aigua. Llavors, si un pren molta sal i a més a més veu molta aigua, el que fem és que el cos aquesta aigua no la pugui eliminar perquè queda com enganxada amb la sal. Per tant, el que hem de fer és menjar molt poca sal perquè encara que beguem res, res, per qui diuen res, la mínima possible per intentar evitar doncs, que el cos es quedi retenint aquesta aigua. I també, un altre cop, al final la sal no és només la sal que posem cuinant, hi ha moltes coses que porten sal i que no hi pensem. Tot el que va en conserva porta molta sal, els espàrrecs, els cigrons, les olives, hasta la marmelada porta sal, tot el que va en pot porta molta sal, els calditos aquests de becrem, l'aigua amb gas, l'aigua de bitxí que porta molta sal, o sigui que el mateix, hem d'anar una miqueta amb cura i fer truquillos no? de cuinar amb pebre, de cuinar amb llimona, no? d'utilitzar no? altres espècies i reduir al mínim que puguem la sal. La dieta sana. La dieta sana, això segur que no és la primera vegada que ho sentiu aquí. Eh? I al final ens costa molt a tots. Però realment el que hem d'intentar és que els factors de risc que puguem tenir no? per menjar molts fregits, molts embotits, moltes carns, tot això ho hem d'intentar evitar doncs perquè el cor funcioni el més tranquil·lament possible no? i sobretot si tenim insuficiència cardíaca no ens podem permetre tenir un altre infart o no? altres problemes afegits. Oblida el del tabac i redueix el consum d'alcohol. El tabac això també segur que us han dit milions de vegades però encara que ho diguem seguim creixent amb el número de fumadors. Eh? I l'alcohol, um, realment pel cor no és massa dolent l'alcohol. Eh? Sempre es diu que les dones un gotet de vi al dia i els homes dos, sempre els homes ho teniu millor tot, eh? els homes dos, nosaltres només un. Eh, és hasta bo per les artèries, sobretot el vi negre. Però quan un té el cor mm, dèbil, recordeu que abans us he dit que l'alcohol era un tòxic bastant important pel múscul. Llavors, si tenim un cor dèbil Eh, millor no afegir-li no? més, més problemes. Per tant, l'alcohol poquet. Fer exercici. Abans es deia que la gent amb un problema cardíac havia d'estar quieta i asseguda en una cadira i no podien fer res. Eh? I amb això cada vegada som, som més propiciadors no? De que la gent es bellugui, perquè tots sabem que quan un es queda assegut en una cadira durant moltes hores, molts dies, al final no es pot ni bellugar. No? Llavors, encara que el cor el tinguem dèbil, val la pena que la resta de músculs i la resta del cos doncs, es mantingui sa i es mantingui en activitat. Per tant, fer un exercici eh, saludable, que vol dir doncs, anar a passejar, per exemple, és un exercici boníssim, no? Doncs anar a passejar almenys mitja horeta al dia seria suficient per mantenir-nos més o menys en forma i per ajudar aquest cor també que vagi bé. Ara bé, també administrant l'energia. Eh? A les persones que tenen insuficiència cardíaca moltes vegades no poden arribar on voldrien arribar. Eh? o al final del dia estan absolutament rebentats. Llavors és molt important també una mica programar el seu dia i veure quines coses podrà fer, a quines hores està més actiu i tampoc exigir-se més del que pugui fer. No? Si jo puc caminar d'aquí a allà, doncs caminaré d'aquí a allà i està molt bé. Eh? El poc que pugui fer, doncs anar-ho fent, però sense passar-nos. I per altra banda deixar-nos ajudar que això és una cosa que a molts ens costa de vegades eh? de dir mira necessito això necessito allò. Hem de buscar persones no? que estiguin al voltant nostre que ens, que ens vulguin ajudar que segur que tots en tenim i demanar exactament el que necessitem que de vegades costa una miqueta dir-ho eh? però, però moltes vegades ho necessitem. Hi ha fulles com aquestes que podeu trobar per internet els vostres metges segur que us, us poden donar que són fulles una mica de registre per anar controlant-nos com anem nosaltres eh? és important que el propi pacient sigui l'amo no? de la seva malaltia que a vegades tenim tendència a dir bueno, el metge ja, ja m'ho farà no, som nosaltres els més interessats en que les coses funcionin llavors això, això és un exemple eh? n'hi ha de mil maneres però veieu aquí hi ha anem controlant el pes, per allò que dèiem que si d'un dia per l'altre ens engreixem molt és que estem acumulant líquid, anem controlant la pressió, que estigui tot correcte, que el cor no se'ns posi molt ràpid, que si estem bé o malament de símptomes, que si bevem molts gots, pocs gots... Eh? És, és bo fer aquests registres i després, quan anem al metge, doncs, portar-los i fins i tot comentar-los perquè segur que hi ha alguna coseta que podem millorar. Llavors, què cosetes que podem fer a casa um, si ens passen tots aquests símptomes que hem dit que són tan típics de la insuficiència cardíaca? Si em falta l'aire, quan m'estiro? Doncs, òbviament, tots els símptomes que anirem dient, si són greus o si es passa molt, s'ha d'anar al metge, eh? Vull dir que això no... Però si em falta l'aire quan m'estiro, doncs el que puc fer és no estirar-me tant, no? Posar-me un coixí, dos coixins o aquests llits que s'incorporen, i hi ha persones que dormen amb dos, tres coixins de forma crònica i, i està bé, així poden descansar. Tinc tos o pitus contínuament. Els pitus són aquests xiulets no? que de vegades se sent fins i tot de fora, que molts cops sembla que sigui asma, però també per insuficiència cardíaca pot passar. Llavors, doncs el mateix, això vol dir que hi ha aigua en el pulmó. Eh? Llavors, um, interessant ser superestricte amb el que dèiem de la sal i l'aigua i també incorporar-nos una miqueta per veure si així respirem més bé. Si tinc molta fatiga, molt cansament, no és ben bé que m'ho fegui, és que no, és que no tiro, no? les escames no em donen. Um, el que dèiem abans, graduar molt bé la nostra activitat. Si un dia estic molt cansat, descanso. Si un dia puc fer una miqueta més, aprofito eh? i graduo la meva activitat durant el dia. Eh? No, no hi faig eh, atracones d'activitat, diguéssim. No tinc gana o tinc nàusees. De vegades passa que tot aquest líquid que veiem per exemple a les cames no? que dèiem, es queda retingut a les cames, doncs també queda retingut al budell. I aquesta sang que dèiem que no arribava a vegades al cervell o tal, de vegades tampoc no arriba bé al budell. Eh? Llavors pot ser que el, que el nostre intestí no tingui prou força perquè el cor no li dóna prou energia per digerir els aliments en aquest cas, el, el més interessant seria fer petits àpats, no? No, no voler omplir massa, sinó fer petits àpats durant moltes vegades al dia, no? a mig matí, una fruita, no? anar fent poquet a poquet se m'inflen les cames, això ja ja ho hem comentat, coses que van molt bé per desinflar les cames és posar-les en alt, de fet moltes persones se'ls inflen les cames al llarg del dia però després se'n van a dormir i al dematí s'aixequen com a nous, eh? o sigui que posar-les en alt, fer estonetes o fins i tot fer una estoneta de migdiada de manera que en algunes no? hores al dia tinguem les cames més amunt, ajuda que la sang circuli més bé i la puguem anar eliminant. També hi ha qui porta aquestes venes una mica compressives, com que a vegades es venen a la farmàcia o fins i tot en centres d'aquests d'esport per ajudar que circuli millor la sang. Això seria una altra opció. Guanyo pes ràpidament? Alerta, eh? perquè de vegades guanyem pes però encara no ens veiem inflats, però això seria com un primer signe. Per tant, doncs, atenció a la dieta, atenció a la sal i si la cosa segueix passant, doncs amb el metge i si estic confús, no penso en claredat òbviament suposant que això sigui una cosa nova, perquè hi ha qui li passa contínuament, però si és una novetat, eh, doncs també seria un signe d'alarma, reduir una miqueta l'activitat i si la cosa no millora, doncs continuem consultant amb el metge. Llavors, d'aquesta primera part m'he volgut extendre una mica perquè és la que depèn més del, no? del propi pacient i després hi ha una sèrie de medicaments que de vegades són molts eh? Um, i jo tinc molts pacients que venen i treu-me pastilles i treu-me pastilles i i cadascuna va al seu lloc i cadascuna és important. Per tant, si us indiquen certs medicaments, val la pena que es prengueu. Um, penseu que, de fet, la cosa més freqüent d'haver d'ingressar per insuficiència cardíaca a l'hospital és haver deixat de prendre la medicació o haver deixat de fer les coses aquestes que dèiem de beure, menjar bé i tal. O sí sigui que és important ser una mica rigorós, encara que a vegades costi. Llavors, els medicaments, els, els que habitualment fem servir són els diurètics, que són medicaments que fan sortir aigua del cos. A mi em les cames, Llavors, per això us deia que és important veure poc també. Hi ha molts pacients que jo tinc que em diuen és que per orinar més he de veure més. Si sí, clar, llavors no fem cap negoci, no? Això és com una conta d'estalvi. Si tu poses molt i treus molt, et quedes igual. Si poses poc i treus molt, llavors vas perdent, no? Per tant, els diurètics estan molt bé, però, ojo, que per orinar més no hem de veure més. Al contrari, el que hem de fer és veure poc i orinar bastant, eh? Llavors hi ha uns altres fàrmacs, el diurètic el més, el més comú és la furosemida o el seguril que probablement no bueno, heu sentit parlar. Llavors el, doncs, els lleques o aradors són uns grups, eh, són uns medicaments que es fan servir per baixar la pressió, que el més comú potser és l'enalapril o, o el valsartan. O... Veus? Eh, aquest segurament que apren també molta gent per aquí. Tothom <laughs> podria fer una enquesta. No? Um... Aquests medicaments el que fan és que les, les artèries del cos es facin una mica més grans es facin més menys rígides i deixin que la sang passi millor. Per altra banda doncs si tenim la pressió ben baixeta el cor treballarà amb, amb més facilitat. No? És com si fos un com un camió que si el carreguem molt eh, amb el poc motor que té no tira en canvi si el descarreguem li traiem pressió li traiem resistència no? a la sortida de la sang doncs el cor funciona amb més tranquil·litat i per això de vegades encara que la gent estigui molt baixeta de pressió els donem igualment, eh? encara que es quedin a, a 9 o a 10 de pressió mentre no es maregin els donem igualment. L'altra cosa que fa el cor quan nota que les coses no van bé és posar-se molt ràpid, eh? es posa molt de pressa, pujant les pulsacions fins a 100, 120, el que sigui. llavors, que us sembla així que serà bo això, un cor que ja falla molt, no? un cor que ja està, que no pot més, i a sobre el fem anar a tota pastilla, doncs pues, tampoc està bé. Llavors donem alguns fàrmacs que es diuen betabloquejants, que hi ha el carbedilol, el bisoprolol, um, no sé si us sonen aquests també, eh, que el que fan és reduir una miqueta la freqüència del cor també per permetre que vagi més tranquil. Eh? i una altra cosa que passa és que amb el temps si aquest cor es va dilatant arriba a un punt que ja no és múscul sinó que són fibres com de fibrosi que es diu, això és com, com el que es fa una cremada que després la pell que surt de, de sota la cremada és una mica diferent no? doncs fa, passa una mica així en el cor i això no ens interessa perquè clar si perdem cèl·lules de múscul i les substituïm per un teixit que no fa força, doncs clar anirem perdent, no? anirem perdent força cada vegada més llavors hi ha alguns mèdics medicaments com la plerrenona o l'espirnolactona, l'aldactone, que el que fan és intentar evitar que això passi no? i que mantinguem tant de múscul com, com puguem. I hi ha altres farmes, com la iurabadina, la digoxina, que potser també n'heu sentit a parlar, que tenen un efecte potser menys, menys clar, però que també fem servir. I ara bé, hi ha una part una mica diferent, potser més, més novedosa per vosaltres, potser més avançada, que són altres coses que podem fer. Una cosa que podem fer ja fora de pastilles i d'aigua i de dietes i de tal és posar alguns marcapassos ja sabeu que hi ha diferents tipus de marcapassos. No? Normalment un marcapassos es fa servir quan el cor perd l'electricitat pròpia sabeu que el cor té com si fossin uns cables no? propis que fan que vagi bategant en aquest cas és un marcapàs una mica diferent. És un marcapàs que el que fa no és donar-li només el ritme, sinó que intenta que totes les cèl·lules del cor vagin a una i es contraguin totes a la vegada, perquè de vegades les quatre que hi ha, cada una va a la seva, i això, la contracció no és gens efectiva, no? no és gens eficaç. Llavors, hi ha alguns marcapassos que tenen no un cable, sinó tres. Mireu, això és una radiografia, hi ha un marcapàs aquí, això són els cables, i normalment n'hi ha un de cable. Aquí n'hi ha un aquí, un aquí i un altre aquí. Llavors doncs el que fem és posar d'acord aquests tres cables de manera que tirin l'electricitat en un moment just, de manera que totes les cèl·lules del cor es belluguin alhora. Eh? I això moltes vegades ens dona una miqueta més de, més de força. No és per tots els pacients, eh? però és una opció. L'altra cosa que passa és que aquests pacients a vegades tenen arrítmies, i arrítmies greus que poden fer mort sobtada. Llavors, si ens sembla que aquest pacient té un risc molt alt de fer una mort sobtada, posem un desfibrilador. Un desfibrilador s'assembla molt, és, és aquest aparatet d'aquí, veieu que és petit, es posa sota la pell, queda així una mica voltat, es fa amb anestèsia local i és com si portéssim un vigilant de seguretat incorporat. Eh? Si en algun moment el cor fa una arritmia greu, aquest desfibrilador fa una descàrrega elèctrica i ens torna a la vida. Eh? És com el que... A les pel·lícules es veu amb aquelles xapes no? que fan, però de forma interna i automàtica. Eh? En alguns pacients doncs, també cal. Um, altres opcions, doncs, cirurgia cardíaca en els pacients que dèiem a vegades si tenen unes vàlvules malament i això és la causa no? de que el cor falli doncs, potser es poden canviar les vàlvules o si tenen en alguna artèria que està una mica tapada doncs, potser es poden canviar aquestes artèries i després hi ha aquestes dues altres opcions que aquestes són realment per molt poca gent un és el trasplantament de cor, i és l'opció potser més radical, no? Si aquest cor no ens va bé, posem-hi un altre. Um, tot i que se'n fem poquets, se'n fem 300 a l'any a, tota, a tota Espanya, eh? se'n fan pocs, i per tant s'ha d'escollir molt i molt bé el pacient eh, adequat. A més a més, és canviar una malaltia per una altra, perquè els pacients transplantats poden fer rebuig, tenen infeccions, però bueno, són pacients que es trobaven molt malament i que la seva qualitat de vida millora una mica. Eh? Us volia portar aquesta idea també per la importància dels donants no? I, i que al nostre país doncs, afortunadament hi ha molta consciència i és una cosa doncs, que hem d'aprofitar i, i que hem de, de valorar també. I les altres, les altres són màquines que queden externes al cor, i que fan la seva funció del eh? que diem els cors artificials. Aquí us n'he portat una per exemple que es diu Impela i que com veieu és un... una mena de cable que és més més finet condit i que va connectat a una màquina que porta a dintre com un motor i el que farem és doncs, la força del cor, que el cor no té, li donarem a través d'una màquina. Llavors això ho hem, ens hem d'assegurar que no quedi gens d'aire per dintre quan ho posem, no? perquè si posem aire a les artèries o això doncs, podem tenir un susto i per això s'omple doncs, tot bé d'aigua. I això és el motor, veieu com gira? Eh? A través d'aquí es, es xucla la sang, aquesta part de ratlletes és la que va de fet dintre del cor. I el que fa és xuclar la sang per aquesta part, no? I llavors uf, la deixa anar per l'altra. I això seria el mateix que faria el cor, de fet, no? Xuclar i després deixar anar. Llavors això... En aquest vídeo es posa amb el pit obert, però es pot fer també a través d'una artèria, eh? o de la cama, o fins i tot del braç. Ah, I el que fem és doncs, buscar l'horta, que és aquesta artèria tan gran, l'autopista principal que tenim de sortida, i col·loquem aquesta, aquest cable, doncs, una part a dintre del cor i l'altra ja a dintre de l'artèria, de manera que el que farà és xuclar la sang d'aquí dins i expulsar-la cap al cos. Eh? Això us ho porto una mica més de curiositat que perquè no, perquè sigui una cosa que fem habitualment, eh? però en alguns casos molt concrets, doncs sí. I després hi ha uns altres tipus. Aquesta que us ensenyava es pot portar durant un temps petit, però cada vegada n'hi ha més i de fet als Estats Units o així important porten unes 10.000 posades com aquestes que són uns catxarrets de cor mecànic totalment, així petits, veieu que és com una mà, que això s'enganxa al cor i fa més o menys el mateix que veieu en el vídeo, que és que xucla la sang d'aquí, xucla la sang de dintre, del, de dintre del cor, li dona velocitat a través de la màquina i pum, la torna a expulsar cap al cos. Eh? Són pacients que, fixeu-vos com surt aquí un trosset de màquina, no? aquí a, a través de la pell, i que porten unes bateries que són com el seu motor, realment. Eh? Porten com si fossin a piles. Eh? Això, nosaltres n'hem posat dues en aquest hospital, estem a punt de fer la tercera, i aquí a Espanya encara anem una mica endarrerits, però a nivell mundial realment s'està fent servir moltíssim. Llavors, l'última cosa que us volia parlar, Um, és, és una mica sobre el cuidador del pacient, perquè moltes vegades als metges parlem contínuament de la malaltia del pacient, però la persona que està al costat és igual d'important, no?, i ens el descuidem una mica. I, per tant, ja um, aprofitant que som uns quants aquí, doncs el primer que hauria de fer el cuidador és aprendre sobre la insuficiència cardíaca, saber què és, i aquí esteu, o sigui que el primer pas ja el teniu fet. L'altra part seria donar un suport pràctic o si sigui, està una mica pendent de si s'inflen les cames si veiem que s'ofega més si s'està passant amb la dieta doncs no fer-li una mica a costat i dius t'estàs passant que respectin les cites mèdiques que no ajudar una miqueta amb la presa dels medicaments. Després donar un suport també emocional. De vegades, quan hi ha una malaltia greu, sembla que tota la vida, no? Tota la vida gira al voltant de la malaltia i al final hi ha moltes coses més, no? I en el dia a dia hem de buscar aquests petits moments d'altres coses i, per tant, doncs, intentar assumir que la malaltia hi és i que de vegades no aconseguim treure-la, però també buscar recursos una mica doncs, per ajudar doncs, a gaudir d'aquests petits moments, no? planificar què fer si hi ha algun problema. Són pacients greus que de vegades es troben molt malament de cop i, i ens va molt bé que hi hagi algú a costat que sàpiga què ha de fer, si les coses van malament, que sàpiga on ha de trucar, que sàpiga contactar amb el seu metge, amb la seva infermera, que sàpiga quan ha de demanar ajuda. Saber això, saber quan i, i com contactar amb la persona que tingueu més a prop, que de vegades és el metge capçalera, de vegades és un familiar que en sap una mica més, el que sigui, i després cuidar-se un mateix, que de vegades darrere de la malaltia de l'altre, el cuidador també, eh? O sigui que el cuidador s'ha de cuidar moltíssim, també. Us he deixat aquí un parell de, de llocs d'internet, per si algú té afició i s'ho si vol mirar. Aquí hi ha vídeos de pacients que parlen sobre la seva experiència, hi ha grups, eh, perquè també és important de vegades trobar-se amb persones amb la mateixa situació, hi ha trucos d'aquests de com cuinar sense sal i coses, coses pràctiques. I fins aquí el que us volia explicar.